Bon dia, benvinguts a la presentació de les segones jornades científiques Vicent Casellas Costa, que es faran a Gata el 5, 6 i 7 de juliol del 2010. Bé, les segones jornades matemàtiques ja són quasi una realitat i és un plaer per a nosaltres presentar-les i convidar-los a participar. Aquest any volem que les jornades matemàtiques, a més de científiques, siguin unes jornades feministes. És per això que en aquestes segones jornades ens hem posat el repte de mostrar i posar en valor l'important contribució de les dones a la ciència i també, com no, donar referents femenins a totes les joves i a tots els joves que participen en aquestes jornades. Tres exemples clars d'aquesta contribució són les tres ponents de les conferències d'aquestes jornades matemàtiques. Ara passaran a presentar-vos el programa de les jornades. Començarem el divendres 5 de juliol, a les 8 de la vesprada amb un acte de benvinguda i inauguració de les jornades. A continuació farem una conferència inaugural a càrrec d'Isabel Cordero Carrió, titulada El camí de la detecció de les ones gravitatòries i la seva trobada en la llum. Isabel Cordero és una llicenciada en matemàtiques i doctora en astrofísica per la Universitat de València. Cal destacar la seva col·laboració internacional Virgo per la detecció d'ones gravitatòries a València. A continuació es farà un sopar de germanor i per acabar es farà una ruta astronòmica a càrrec del Green Marco i l'Associació Astronòmica de la SOFUR. Seguidament, el dissabte 6 de juliol, encetarem el dia de 9:30 a 11 amb un taller de títol Mesurant el temps, la dificultat d'establir un calendari, a càrrec de Salva Fuster Peiró. De 11 a 11:30 aproximadament farem una pausa de temps lliure. Seguidament, de 11:30 a 12 hi haurà tallers i comunicacions a càrrec dels monitors de l'ERMA. De 12 a 1 hi haurà una conferència a càrrec de Rosa Maria Ros Ferrer. És llicenciada en Matemàtiques i doctora en Ciències Físiques per la Universitat de Barcelona. A banda de la seva activitat acadèmica, ha fet un treball extens en la divulgació científica. Entre altres estudis, Rosa Maria Ros Ferrer es va ocupar del procés de generació a Espanya del programa Ciència en Acció i ha assumit des de llavors el seu desenvolupament al llarg de 20 edicions. Seguidament encetarem la vesprada amb un taller de 5:30 a 7:30. I finalment, al voltant de les 7:30, deixarem un espai per contar una història d'una matemàtica astrònoma d'origen gatè, la qual d'un asteroide amb el seu nom, Anna Diego. El diumenge 8 de juliol, de 9:30 a 11, hi haurà tallers. El títol Càlcul de la longitud i latitud a partir de les estrelles. També a càrrec de monitors de l'ENMA. De 11 a 11:30, una pausa. De 11:30 a 12:30, tallers. El títol Construcció de superfícies seccionades i serà a càrrec de Maria García Morera, professora de la Universitat de València. A les 12:30, la cloenda de les jornades. La conferència a càrrec de Coloma Ballester Nicolau, dona de Vicent Casellas. El títol de la xerrada, la meva partícula elemental preferida, i alguns dels seus beneficis en astronomia i sobretot en visió. Coloma Ballester és professora de la Universitat Pompeu Fabra, al Departament de Tecnologies de la Informació i les Comunicacions. Els seus interessos de recerca inclouen processament d'imatges i visió per computador. Bé, us esperem a tots a les jornades i recordar-vos que totes les conferències, igual que l'any passat, seran obertes a tot el públic i per als tallers s'obrirà un termini d'inscripció allà per Pasqua. Bé, gràcies.
Gràcies.